Hola, sóc la Paqui Torres i aquesta primera obra en la qual he participat com a actriu doncs m'ha ajudat bastant, m'ha ajudat molt en molts sentits, en un sentit personal, en un sentit de treballar en equip, en un sentit d'entendre altre tipus de fer coses. Era una faceta de la meva vida que jo no coneixia i la Maria Bravo amb el seu no sé, amb el seu instint o no sé amb què, doncs m'ha ajudat a fer realitat aquesta faceta. Jo la vaig conèixer amb una altra obra que ella ha escrit i ha dirigit a Sant Llorenç. Vaig anar com a espectadora i a partir d'aquí doncs, hem tingut contacte i aquest contacte ha donat peu a aquesta participació de part meva en el seu projecte. Ha estat un plaer, era un projecte difícil, era un projecte doncs, arriscat per ella, perquè som els participants persones diferents, cadascú amb la seva capacitat i amb la seva dificultat, tots plurals i tots doncs, que havíem de quadrar moltes coses, i ella doncs, ens ha aconseguit integrar a tots en un equip de treball que hem fet un projecte de realitat, un projecte d'ella i un projecte doncs, que també hem fet nostre, i això és digne de, no sé, d'admirar perquè no tothom s'atreveix a certs tipus de coses. La Maria ha fet personatges que han complementat bé en l'obra. Jo m'he sentit molt bé en el meu, crec que he aconseguit entrar dins del paper i que he transmès alguna cosa, que era del que es tractava. Ha estat un plaer treballar amb ella i en aquest paratge natural doncs, que és un privilegi treballar aquí i haver pogut desenvolupar aquesta representació amb ella i amb la resta dels actors.